Mira, tia, on marca jo. Allí un altre. I allà un altre. Allí un altre. I allà uno. Sí, però este està perillós. Continuem. Sabeu que, encara que la muntanya es crema, sempre rebroten els margallons? Ah, sí? Sí. Pues mos en van anar a Montgó, mon pare, dos amics més, jo i dos amigues. Ma mare va fer coques, va engarrant cap baix. I en xiquetes, no trenqueu la carabassa, que senyor no hi haurà, ho hi ha per veure. I quan van arribar allà dalt, mos van quedar allà. I l'endemà de bon matí es van alçar ells i nosaltres mos van vindre per avall antes de que fera tant de sol i anàvem fent palmes també. Mira, tio, un altre margalló. Està tot ple. Sí, està ple. Mel, mireu. A veure, si agarreu estos ullols, estos... Ho vist? L'any que ve rebroten i n'hi ha més. I mai s'acaben? Esperem que mai. Va, continuem. En tinc que fer 80. Què? En tinc 79. Quasi sempre cosia jo les barxes. Elles feien la llata i jo cosia les barxes. I tindria, pues, tindria 8 o 9 anys i ja cosia barxes jo. Al més jo sé que mon pare anava. A voltes i em portava un cabàs, dos, i els l'aixecaven i feien llata. La mare feia llata. I jo, pues, mirava com feia llata, m'ensenyava i em vaig... Això sí que me'n recordo. Eh? Mos van criar dins les barxes i jo no sé, no em va ensenyar ningú, mos van ensenyar a fer llata allà avant. Sí. I com això era el que abundava i guanyaven una xapa, doncs pues, això feien. Jo conec la llata des que vaig nàixer. A ma casa hi havia tres dones, ma mare, ma abuela i una tia fadrina. I quan jo vaig tindre 7 o 8 anys ja embrinava totes les palmes que s'havien de gastar el dia de demà per a totes. Jo trobo que tenia 2 o 3 anys quan ma abuela em va donar les palmes. Quan anaven a les casetes. A les casetes. I per la nit a velar. I per la nit a velar i que gust tenien de velar. No havia teles ni res. El canvi t'ha sigut gran. Que les cases estaven totes obertes. Sí, però què vull dir? Sí, les cases antes estaven obertes. Així no com ara cada un està a sa casa i la tele. Antes eren tot família. Em feia falta una cridilla. Teresa, tens una cridilla? Em fa falta igual que tot a casa. I en aquell amor. Anava un carro replegant barxes. Sí. A festes. Sí, sí, a festes. I aquestes barxes les venien sí, i feien les festes dels diners que replegaven dels barxes. Sí, a mi una dona donava una barxa, l'altra donava... A cada un, sí. Però cada un el que podia donar. Ai, sí que se'n passava molt bé. Que gust. Anàvem a la caseta d'ella els diumenges, ta mare. Jo me'n recordo de ta mare. I de mos amics, voleu que avui repleguem caragolins? I demà, si tornem, mos farem un guiset de caragolins amb cebeta i tomàquet. I tot el dia fent llata i mos fent el guiset dels caragolins. De nit, de l'ave, ens ajuntàvem. Les persones que ara no mos ajuntem amb ningú. La gent se poeva més que ara. Això sí que me'n recordo. Quan la guerra anaven a la barata, homes i dones i xiquets, amb les barges per a revendre-les. I si replegaven un litre d'oli, doncs un litre d'oli que tenien, un quilo d'arròs. Això ho ha passat jo. De la foto esta, o de les coses, dels detalls més xulos que hi ha, és aquesta mescla de generacions que hi ha ahir, l'abuela més abuela de totes amb la criatura més joveneta de totes. O sigui, la transmissió oral, de la cultura, del coneixement, tot això,
Un dia es plasma molt bé en este raconet. Jo, davant d'esta foto, sempre m'ha preguntat això de la llata, això de quan comença. No sé, tu saps alguna cosa, Pasqual? Home, la utilització de la llata, en definitiva, és l'ús d'una fibra vegetal, com ara la palma. I això s'ha donat des de sempre, des de la prehistòria. Una de les coses que heu trobat i que són molt importants és l'aparició de fibres vegetals, que són de les més antigues, la més antiga, no? La sí. Datada. Sí, la datada directament és la més antiga d'Europa per ara. En este cas, el que s'ha pogut recuperar són les fibres trençades d'espart que per el seu caràcter orgànic permeten una datació directa, que aproximadament són uns 12.000 anys abans del present. I qui va crear la llata? Ui, la llata. La llata ha estat sempre ahir a la muntanya. Els margallons esperant-nos per anar nosaltres a fer-los. Gràcies a la terra que ens ha donat la llata. Estaven al voltant de la gent major, el que feien era paraven l'orilla i anaven aprenent moltes contaralles de lo que passava al poble i les famílies, i això. Això era les xarxes socials per ajuntar-se. Totes les generacions juntes. Això també suposava un paper de socialització, que compartiren allí totes les seues històries. Això s'ha acabat tot. Caramba, que valenta. Ara, mira, és això ara. Us van ensenyar a cine la nostra joventut. A tot, a llata i a plegameles, arcos i no pilares. Arcos, això ho diu mon pare, també, arcos i no pilares. Ui. Li vestia el doblaet estallant raïm. Ui, sí, l'esquena oberta. Vosaltres heu vist alguna vegada això per les vostres cases? Sí. Quin té en casa? Qui en té? Molt bé. I vosaltres sabeu això què és? La llata. La llata. I la llata d'on ve? Què és? És un art artesanal que es fa amb molta plata. Perquè jo vaig vindre així de trenquet, al col·le. I aquesta va ser la meva primera classe. I jo vaig conèixer a una dona de Merveig, que era una dona molt major, que em va ensenyar a fer llata. Digues. I la meva bisabuela fa llata. La teua bisabuela fa llata? La teua també. La palma és del margalló, de l'ull del margalló, antes de que obri i faci el palmito. Però hi ha una temporada per acollir-les, que és juliol i agost, part de setembre, fins que plou. El margalló és l'única palmera autòctona d'Europa i està escampat per tota la conca mediterrània. Ha sigut la gent aprofitat els recursos naturals que tenia al voltant per a utilitzar-los i construir tota classe d'utensilis que li afavoriren, li feren la vida més fàcil. Les estores per a entrar, els carros dins de casa, els mauranets per a ventar el foc, recipients per a transportar els productes. Per als folguins farem una granera. Molt bé. Riba està baix, és que Riba està baix. Què és això? La hipòtesi que hem proposat és que es tracta de cistelles que s'han recobert de fang i que possiblement són els primers contenidors. I això seria un invent, entre cometes, no? Local, dels caçadors-recolectors. Estem parlant de contenidors fets de fibres vegetals i després recoberts de fang de fa 10-12.000 anys. Serien els contenidors
més antics també trobats. Però això ja... anteriors a la ceràmica. Ja estan seques. Vos heu donat compte que totes les coses que tenim venen de la terra? De la terra? Sí, fixeu-se. Les palmes, les canyes, la fusta, el riurau, tot això ve de les muntanyes que ens envolten. Això fa molts anys ja. I després la llata jo no he parat de fer-ne, i encara en fa. Després la meva abuela, les meves ties, tots, han fet llata. Mira, ja la tenim. I si hem d'escola, berenaven i mos sentaven al costat de la mare i de l'abuela i feien començats. I després mos anaven a jugar. I jo me'n recordo que quan jo era xicoteta, la meva germana, que és més jove, feia llata i m'abuela. I ma mare i jo cosien barges. La qüestió és que tots feien barges a casa per a portar casa avant, també. Ajudar, ajudar a l'economia. I nosaltres fem barges i cantant. Alça la lita, la bolleta, no em picaràs pollastret, que la meua manieta té una pica de pollet. Té una pica de pollet, té una pica de pollet. Alça l'aleta, Marieta, no em picaràs pollastret. De Pedreguera a la Sara han fet una carretera. El Lluís de Sifonera em va tocar per telèfon un dia. Diu, Elisa, no podrien trobar algú i provarem de fer llata, a veure com antes. Dic, ai, pues, jo m'ho pensaré i et diré algo. Jo vaig pensar en les dues veïnes meues. Dic, Lluís, ja ho tinc clar, ja en tinc dos. Ja podem començar a merejar-nos un poquet i això. Vam anar a la Casa Cultura, ens vam donar una sala. Després, el segon any, també vam vindre prou, i enguany és la tercera edició. Segon. Dos anys, tercera temporada. Mira, raó. Tinc clar. Vam començar a fer llata, i van dir a les xiques que volgueren apuntar-se, que s'apuntaren. I van començar a vindre moltes xiques a fer llata, unes sabien un poquet, les altres no. I van vindre posant una il·lusió, però xiques, pues, igual mestres que modistes, que tots, de nit venien a fer el curset de la llata. I encara hi ha llista d'espera per entrar a l'escola tallera i ensenyar-les, que n'han ensenyat prou ja, més de 50 o 60 les que n'han ensenyat ja. I això tot és feina d'antes, tot feina que feien quan eren jovenetes. Artesania pura. I si agarraren un grup d'unes quantes, Paquita, Tonica, Isabel, sí, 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 i fèrem un grup de llata per ajuntar-nos i això que no s'acabe. Però no estaria mal. Pues diu que Pedreguer, el que hem fet també. Viene, de tu. Viene, guapa. I després d'ahir va eixir que vam fer l'exposició de marxes ahir a la Casa Cultura, que en vam fer tres exposicions. La gent de gust de veure-la, hem fet coses molt guapetes. I la gent ho ha agarrat en gana. Això nosaltres anàvem de paella i de plegar en paunes de la muntanya i mos assentaven amb els xavals a fer això. A veure qui feia més metres. Segur no ho fa. Tu trobes que això ho farà un dia? Ai, és el que diu ell. Dos mirant el mòbil, els colors que té. Mira, Isabel. Isabel, xica. Què voleu?
Pues, fa una miqueta estàvem parlant de tu. Sí, llegirem això del que vinguera que ve. Hem pensat, parla tu. Hem pensat... I de vegades, que pot ser que vols tan bonic. Pues la nata que la meva neboda que me'l donarà. Mira, mira aquí. Perquè com això jo te l'he de fer tant... Massa mel, el bolso de l'ou. Ai, que bonic. També en palmes. Fa-te les ànsies. Sí, però no, és que l'ànsia es posen de pell o conforme vols. Sí. L'ànsia la poses conforme però vols. Però sabria més l'ànsia... Sí, però que l'ansa la posen de palla o la posen de pell o la posen de lo que la volen. I de desfurguim? Sí, no, jo la fet l'ansa així, mira. Sí. L'ansa la feta jo així, veus? Però sí, en una corda dins, a la llata de... Ah, molt bé, més fort. I fa, en dos claus la posaven, però això fa ja 40 anys. Beníssim, beníssim. No m'entén el que jo ara passa per allí la meva boda, dic, dona'm un bolso. Perfecte, està beníssim. Ha estat ben fet, eh? I ara què és el que voleu fer? Després me'n faré jo una més xicoteta. Volem ajuntar unes quantes dones per fer un taller. Ai, el teló. Sí. Igual que ensenyen a cosir i ensenyen a tot, per un taller d'artesania de Palma. Claro, és que no toca pedres. Això no toca pedres. No toca pedres, aquestes coses. Se va començar la recerca i el que es va veure és que hi havia un trencament en la transmissió de l'ofici a la generació nascuda als 50. És a dir, la generació nascuda als 50, la majoria encara sabien netar, però ja no sabien fer créixer l'espècie, moltes d'elles. No? I elles sempre diuen, és que la llata ja parla. Jo he dit el que diuen vosaltres. Este projecte va ser un projecte molt interessant en què posaven a treballar en elles amb una joiera. Llavors van sortir tota una gamma de joies diferents, en uns preus també molt diferents. Això són moltes hores. Mm. Clar, llavors són moltes hores no de feina, sinó d'aprenentatge, per arribar a una qualitat així. És com donar molta importància a la història de la gent sense història. Cantona que nosaltres havíem de llocar renau i es posaven a cantar la cançó. Dalt de ma casa s'ha mort un poll i amb tomaqueta l'han fet del forn. A Jesús pobre no l'han volgut, no, els de gata no l'han volgut i els de Jesús pobre se l'han fotut perquè són uns bruts. Veus com Toma ja. Tu saps el que costa de fer? No de fer, de cosir. Jo estic veient per me l'esquena. Em costa de cosir, el capacet. Calla la boca. Mos fem vells, Isabel. Ei, però és que estàs... Jo ja ho sé, que m'ho fem vells. Que em veges més jove que més vella. 80 són 80. Me la vaig comprar jo a Gata, a una tenda que em venen de Marrocs i tot això, d'una dona particular com la Paquita, que em feia i les portava allí. Però esta valia 20 euros, fa més de 15 anys. Sí. I aquella valien 7 o 8 euros. Menos. O menys. Per això era la diferència. Però això no es pot comparar. Però això, aquesta barxeta no es pot comparar, ni té cap de pes. Aquesta és perfecta. Ai, sí. Perfecta. I les encetes també, mira que... Està molt, molt bé. Això és tot. Després vaig anar una altra volta que em volia una altra per la meva germana comprar-la. Ja no. Ja no n'hi havia. No, diu, ui, aquella dona ja no pot fer-ne.
80 anys, sí, que em porta de fillata. I cosina. Que ara no, la gent jove d'ara no ho fos cap, ni fa. Que les coses tradicionals de tota la vida, que s'aprenen del boca a boca, de les abueles que ensenyen a les netes i tot això, si no ens esforcem nosaltres per aprendre i conservar-les, podria arribar un dia que una història tan gran com és la llata de fa anys, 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 anys darrere, podria deixar de fer-se. Una volta que vosaltres faltem, yeah. Si vosaltres no s'ensenyeu la cosa, això es perd per tota la vida. Però ara, si ja n'hi ha persones com tu, xicones com tu, així de jovenetes, que s'agrada ensenyar-se, no es perdrà mai. Perquè uns als altres és com tot. Ta abuela ha ensenyat a ta mare t'ha ensenyat a tu. És una cadena. És una cadena que això, si vosaltres, una volta que faltem vosaltres més majors, sí. Se perd tota. Si vosaltres no seguiu la cadena. No m'entens? Sí, sí. A tu qui t'ha ensenyat a fer llata? A mi l'abuela, l'abuela Maria. I a ella qui la va ensenyar? A ella, l'abuela de l'abuela. Què és, Pepita, que estàs patida? Això. No, elles no saben el que és. Mira, la palma. Ah, això és el que és. Veniu a parlar de la llata? Sí! I de gata? Ara us cantaré la cançó de gata, que és lo millor del món. És així o no? A la terra que més vull li dedico aquesta cançó de tots els pobles valencians. Per a mi és el millor, que està molt prop de la mar i també prop del Mongó. Són artesans els que hi viuen i també són llauradors. És gata, gata de Gorgos, al meu poble li cante jo. És gata, gata de Gorgos, és que és lo millor del món. Això estarà pintat o estarà teixit ell? Què trobeu? Estan fent pintaretes, però tindrem que preguntar com fan tot això, no? Podríem fer un treball d'investigació i aquest teixit, això d'on té? Ho sabeu? De la palma. Tot el que fan eren cabassos? No, no, calles. També fa moltes coses. Fa moltes coses, doncs tindrem que investigar totes les coses que feien de llata. M'he quedat al·lucinat de les coses tan interessants que mos ha contat la mama sobre la llata. I vosaltres? També! Us ha agradat? Sí! Voleu que investiguem sobre la llata? Sí! Veieu, té el repunt de la màquina. Està, això ho fem vosaltres, està cosit a màquina. Bé, tot. Jo tinc una pregunta, que és que si quan ho poseu no teniu problema en posar-lo, saps? No es desfà? No, no, no es desfà. La llata és molt sofrida i no es desfà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ahir per a un escús. Escús per ahir, per la junta esta. La llata és això. Antes no hi havia ni bolses de plàstic ni hi havia res. Antes no anaven en cabàs o portaven les coses de les mans. Molt de temps pots tardar en fer una barxa? Molt de temps costa. Moltes hores des que estava. Hores, doncs,
una dona que treballa unes 8 hores, m'ha suposat ara, pues, li costa, em farien tot el dia unes 3 o 4, per les grans, només. Nosaltres volíem fer aquest treball perquè creguem que la història de Gata, de tota la llata, no, jo crec que no es deuria perdre, perquè és història de Gata i... Estic d'acord amb tu, no es havia de perdre. Nosaltres podríem recuperar per la llata i això? Sí, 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 pues ahí mateixa, es podeu ensenyar. L'altre dia van vindre unes xiques que volen això, donar lliçons i volen fer un taller per a que la gent s'ensenye. Ara estaves tu, mica. I què? Te'n recordes? Tot i que m'arribés el que el germà va fer Torero. I el germà tenia Torero. Per així, per passeig. Per passeig. Tant de gust que tenien quan eren joves vindre a llevar així. I ara vos ensenyaré el que fem nosaltres així, fabricat totalment des de zero, que és tot el que repuntem, tota aquesta secció, el fem nosaltres, com tota la producció que fan així de llata, com ha baixat tant, ja no es fa tant, pues, tenim que importar un poquet per a poder treballar. Seguir avant. Sí. Per això ensenyeu-vos a fer llata, i no farà falta que importem res. No m'entendran. Tinc un regalet per a vosaltres, per haver vingut a fer-nos una entrevista. Espera que no gasteu bolses de plàstic i aneu a comprar... Una barxeta. Una barxeta. Feta així, a la comarca. La mà del cor. El cabasser, mon aniré al postiguer, la manta al cor. I el cabasser, mon aniré, mon aniré, al postiguer. Que són el meu net. Que gust. Antiguament, fent així les bueles i xiques més joves, fent cabassets i fent de tot en les palmes. Vivien de les palmes. Vivien de les palmes perquè no havia més faena. Pues anaven els homes a la muntanya a fer les palmes. Les portaven a casa, les blanquejaven en sofre i després... ja estaven a punt per embrinar, que és això, que és això. Veus? Embrinaven les palmes i tina. La palma aquesta no té desperdici, això no es lleva res, només que això i ho gastaven per encendre el foc. La vida de Gata no volen que es perga. I això s'ha perdut tot, perquè queden dos fàbriques a Gata. Dos fàbriques no, i el porten fet. I volem que vosaltres, que sou personetes ja, prou fadrinets, entre els abuelos que som vosaltres i vosaltres jovenets, que per lo menos l'artesania de Gata torna a brotar. Perquè Gata ha sigut sempre un poble d'artesanos. No teniu que estar ni lluny. Xiqueta, mira que prou que va agarrar aquesta xiqueta. Quan es parla de la pansa, en l'època medieval, la pansa de pop, que era una varietat de la pansa molt important a aquesta comarca i que des d'ací s'exportava a molts llocs. I en aquest moment ja utilitzaven per a comercialitzar el producte
L'envàs serien cabassos de palma. Gent de la comarca, i concretament de Gata, que fa pansa i que fa llata per a poder-la transportar i que d'això troba un benefici econòmic, es documenta el 15, es documenta el 17, es documenta el 18 en Cabanilles, el 19 en Badoz, etc. i arriba fins a l'actualitat. I es present també en el carrer Comerç, que encara es coneix popularment com a carrer Comerç, perquè hi havia fàbriques en el Palmeral com a lloc on creix el margalló. I Cabanilles, cada volta que parla de que veu un poble en margalló, ens ho diu. Que bé que farien de fer com els de Gata i aprofitar-ho econòmicament per poder treure una renda. D'alguna manera vam passar d'una societat del segle XIX, agrària, agrícola, d'un poble com Pedreguer, on bàsicament tothom es dedicava a l'agricultura, pues, en una indústria auxiliar, com era una artesania de la palma, que servia per a altres coses, pues, per al comerç de la pansa i per a també creant-se aquesta xicoteta indústria primitiva que després derivarà en altres indústries més importants. Clar, aquesta activitat ara, que és per a l'exportació a través del port de Dénia, necessita instruments. I aquests instruments s'han de crear. Qui els crea? Qui ho sap fer? I qui ho sabien fer? Nosaltres, els de Gata, els de Pedreguer, els de la zona. Fem els cabassos, fem les barxes i fem els barrets per a lliurar-nos del sol. Mireu, el 1899 parla en un article sobre Gata i anomena, pues, que enviaven a Cartagena pel tema de la mina, que allí en les mines necessitaven molt de cabassos. Són 375.000, més o menys, cabassos produïts en un any. I ja a partir de 1911 fins al dia d'avui hi han documentades més de 50 fàbriques. També n'hi ha moltes persones simplement com a venedor de palma seca. Jo s'ho havia de dir a aquestes personetes quan estaven fent llata que aquests cabassosets havien de ser posteriorment la base de la indústria de Pedreguer. I aquell conill que tinc, deixeu-me'l agarrar, perquè menja la verdura d'este pobre desgraciat. La Berejoana quan anava pel poble, la Berejoana quan anava pel món, la Berejoana rezava que el poble més alta que un orgue vestit de soldat. Au. Se'n recordeu quan mon pare venia a Palmes a l'almacén? Jo en una moto anava a repartir les pel poble dos portals. La moto més gran que jo. No era més gran que tu. Una ossa. No sé com podies. Una ossa. Les dones venien, es triaven un costal ben blanquet i posaven el nom. Carre Passaje número 14. Vale, jo pujava a la moto i em posaven dos costals darrere i allà anava a repartir. Bueno, i mon pare també muntó, però jo m'agradava més que tot. I després muntó persones que compraven barxes com sa mare la Rosario, pues es portaven 8 o 10 costals i ells anaven per les barxes i repartien palmes. I això era una de les coses que tota la vida s'ha fet. Com esteu? Això com és? Aquesta quadrilla tan gran. Molts anys fa que està la fàbrica. La fàbrica va començar aproximadament sobre 1850. El meu bisabuelo. Això és una màquina que es diu màquina de cadeneta. A mi em van ensenyar quan jo tenia 14 anys. En aquesta màquina que utilitzen molta classe de palls. En aquest temps, tota la majoria de gent es dedicava al camp. No existien quasi fàbriques, no existien altres oficis. I el principal era l'agricultura. Necessitàvem recipients per a posar la collita, sombreros per a protegir-se del sol. Entonces hi havia una demanda bàrbara. Les fàbriques treballaven 24 hores fent turnos de dia i de nit. Aquestes màquines funcionaven en carbó. Posaven llenya, feien carbó per a calfar-la i ja posaven el motle i anaven planxant sombrero un a un. I ara tenim aquests motles, que són per a medir, que és el que fan
la forma del sombrero. En esta comarca, Marina Alta, Marina Baixa, hi havia 28 pobles on es feia llata. A cada poble hi havia unes persones, uns intermediaris, que s'encarregaven de replegar les barxes que tenia cada dona i venien a Gata i ho venien als fabricants, que ja s'encarregaven de vendre-ho i de distribuir. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues i albercoc. Si vas a l'hort. Si teniu un exemple de lo que va ser l'origen de la principal indústria del vostre poble. Quin és l'origen de la fàbrica? L'origen? Ui, del meu abuelo. I jo ja tinc quasi 60 anys. No. A mi no existe anys. No serà tant. S'anaven a la muntanya, recolegar les palmes i se ho trençaven ells mateixa. Després venien ací, se ho planxaven i listo. I per a calentar els moules i la mare forma, esta peça d'aquí, que era la que manava perquè tenia que estar sempre calenta i se li canviava el molde interior d'alumini, com podem veure en aquell exemple. Jo, per lo menos, quan tenia 7 o 8 anys, ja feia llata. Bolsos de lú. I més menudeta també. I cada un pues, feia sombreros, que lo que després les dones a les fàbriques es cosien. O les cosien a mà, també. Mira, Teresa em porta de fetge a mà. Mostra-les aixina, que és bé, em veus? Sí. Són les agulles de cosir barxes. Ai, ara que estic mirant l'agulla. Mireu esta agulleta. Mireu esta agulleta si cosit barxes. Això és una tarifa de frans. És de 1932. Aquest és un tio meu que ja fa anys i anys que s'ha mort. I això feia de propaganda. I així estaven els preus. Hi havia dues qualitats. La de primera es feia Gata. I la de segona es feia Pedreguer i altres pobles de Rodolà. Era la segona categoria. I feien quatre tamanys. I es venien per dotzena. En això teníeu prou pa viure? Sí, perquè un pa doncs es volia 15 cèntims. De peseta, a la sexta part d'un euro, tenies una dotzena de barxes. Les coses canvien. Moltes dones de Pedreguer, moltíssimes, ja treballen a les fàbriques. O bé, les fàbriques portaven les màquines de repuntar a casa, sí. I treballaven a casa, o sigui que ahir les dones s'han incorporat al món laboral ja en el seu sou mensual, un percentatge elevadíssim. I a totes les cases hi havia un vellet o dos, un velet o dos, i criant xiquets, que... També hi havia persones que anaven a la fàbrica i de nit feien llata. De llat, també. De... No. És aixina, este poble ha sigut aixina. Ha sigut molt faener. Han estat a casa, han cuidat els vells, han cuidat els xiquets, han criat els xiquets, han fet menjar i de tot. Pot ser que foren de les primeres dones a posar-se a treballar fora de casa. El fet d'entrar a la fàbrica feia que compaginaren la casa i la fàbrica. Més bé o més mal, sempre hi havia menjar dins les cases. Però les dones feien feina de nit i de dia. Dentilles. Altra volta. Sí, però avui hi ha sorpresa. Llonganissa! Però si avui no és diumenge. Jo vaig començar a treballar quan tenia 13 anys. Dona compte ara. Jo 14. Tu 14, jo 13. Però antes de començar a les fàbriques, a casa ja fem canestetes. Mira, ja no t'ho diguem, quan tocava la sirena, tots per a casa. A la una hi eren els professors de personal pel carrer. Que trobes. I a les dues ja entraven, en una hora dinar, mar. Sí, però tu tenies que fer la llata. Sí, es feia això i es cosia. I després, en vez de cosir el que està fent ta abuela cosint, sí. Pues, a cosies a la màquina de cadena i t'afanyaves més.
I ara sí ja es fa la grandària que tu vols. I antes et casaves i te n'anaves de la fàbrica. I portaves la feina a casa. La pensió és la mínima o la no constitutiva? Perquè jo tinc 5 anys cotitzats que vaig anar a netejar gelets. Perquè tens 12 anys que he treballat a la fàbrica. 6 anys només em van assegurar l'última. Ara tinc la mínima. No he cotitzat mai. La majoria tenen la mínima perquè no he cotitzat mai. És que no asseguraven a ningú. I ma mare feia molta barxa i les feia molt ben fetes, perquè hi havia fàbriques de sí que treballaven en les barxes i venien el mes d'ara per aquestes fetges de l'estiu i ma mare i jo fem les mostres de llata per als representants on després enviar-ho per tota Espanya, les fàbriques de sí que treballaven la palma i tot. El tracte que feien era, la que feia la llata tenia dos parts del preu de la barxa i la que cosia una part. Com es gastava tant la palma, no podia ser, i la majoria era tota de casa l'Antonio, l'almacén de l'Antonio. El tio Sebastià Lavall. Venien fins persones de la Font del Carròs, així a les fàbriques. Venia allà, venia s'hi va. I quan plegava la Unió, així l'autobús plegava a Pedreguer, el xaufer feia, senyores, New York. Sí, sí. Venien d'Oliva. La primera cançó era Cara cortada, la última bala, Ben-Hur i les núvies de Dràcula. Los elegidos traicionen Atenas, la reina del Nilo, Daniela. Jo no ho he sentit mai. Això, tu encara no bevies. És que això era la fàbrica. Les nostres muntanyes no poden abastir de tanta palma a la indústria i tenen que anar a la zona d'Almeria, de Màlaga, sí, de Cádiz, sí, a portar palma perquè no n'hi ha prou així. El carro és el d'on ve? Ese està en el carrer Major de Pedreguer, que feien barxes allí i me guardo anava amb el carro. Ara, pren, l'últim. El guardo tenia 17 anys. I el tio Bufer tenia 15. Sí. I els dos van anar a la guerra, com que tenia tot així. Sí, claro, eren amics de la guerra civil, que quan va acabar la guerra tots van passar per la prisió. I, claro, i estos dos van fer amics com a carne i unha i després van estar fent tots els viatges de distribució d'estos productes de palma per aquí, per la regió, i continuaven abastint de tots els pobles, aquests grans pobles agrícoles que n'hi havia una manxa de jornalers. Sí, sí, arribaven a Extremadura, Mèrida, Badajoz, fins a Portugal. A veure, les meves xiques. A veure. Cuideu-vos. Mare, cuide de casa. Bon viatge. Estem? Sí, estem. Ara ja ho tenim. Arreca! Adéu, xiquets! Adéu, adéu! Escriviu! Adéu! A Pedreguer mos diuen que eren valents i cafres. Sí, sempre han tingut aquesta fama. Sí. Valents i cafres. A Pedreguer no mos... Els altres pobles eren senyorets. Sí, això ho han dit tota la vida. Que són ells, que en mig, en Paitamaca. No, si a Pedreguer no falta mai un duro. Una llàstima. Mai. Xica, quina finor. Això què és? Això que està guapet. Això és un botanet. Ah, sí, sí. Ah, sí. No. Peto no cull me pomes, Concepción que altes que estan. Si les rames no s'acatxen, pomes no se'n colliran. Si les rames no s'acatxen, pomes no se'n colliran.
Tots els pobles tenim una identitat, unes senyes semblants, no? Pel que fa a la llata, a la barxa i a la pansa. Aquesta indústria artesana de la llata, de la palma, la llata, la barxa, progressa, no? I a Pedreguer, per exemple, com diu este xic, va donar pas a la marroquineria, el bosso i la maleta. Sí. I Agata va donar pas en un temps molt determinat a la canasteta, que feia furor als Estats Units. Sí. Els anys 1956, 1958, fins a l'any 60 i algo, es va vendre moltíssim aquest tipus de canastes que a Agata, com anaven per als Estats Units, li diguem americana. De la palma a l'hule i, del, i després sí, la marroquineria. La marroquineria. Diria que, home, que és, ja... És l'última fase, diguem. L'última fase i la, més, i la que porta més, més riquesa a Pedreguer. Tot bueno, l'última fase tampoc, perquè ara encara en existeixen, però la producció ja es fa fora. Bueno, no, parlem de, sí, sí. Entre els 70 i el 2000. Hi ha fàbriques que se'n van cap a la marroquineria i després hi ha unes altres fàbriques del mateix origen sí. De la palma que van cap, a, cap al barret. El que passa és que tot això canvia molt ja quan venen els de la Xina. Qualsevol persona de Gata estava preparat per anar a una fàbrica, coneixia els productes i les màquines, com funcionaven i la seva ànima. Tot això era un saber immens, s'ha perdut. Has de dir que vivíem d'això, se'n va anar a altre lloc a buscar aquest producte, perquè la mà d'obra allí és més barata, Filipines, Brasil, la Xina. Estos cascos i tot ja no necessitaven fer-los així, ja els compraven en terceros països. Venien de Brasil, de Mèxic, de Xina, i ja simplement aquí se li donava l'acabat. Quan es van fer productes de plàstic, com va afectar a la llata? Ui, va afectar moltíssim. Al començar a haver bolses de plàstic, la gent deixa d'utilitzar la barxa per anar a comprar. I baixa moltíssim les ventes. I van vindre les fibres noves. Pues va vindre tot això i ho va malbar tota la feina, ho va malbar tot. Els plàstics, les fibres estes. Que tot el que fan és contaminar i brotea, i brotea. I així no va ser la vida. Revolució segoteja. A quin any va entrar el plàstic? Plàstic entrarà, entra sobre els anys 60. Però ja que comencen a donar-te tots la bolseta de plàstic, ha sigut més pa que sí. Ha sigut ja pa que els anys 70. Tu creus que seria millor usar barxes que bolses de plàstic per evitar la contaminació, per a un futur més bo? Jo penso que seria una molt bona solució. Nosaltres, per exemple, quan va entrar tot el plàstic, van tindre un baixonet a l'empresa econòmic, que es va notar. Però ara, de fa uns anys que la gent ha entrat un poquet en consciència i gasta coses més ecològiques, pues la barxa ha tornat un poquet a tindre importància. N'hi ha molt poquetes dones que estan perdent-se i per això estem fent tallers de llata, així a l'Ajuntament, per a que vos ensenyeu vosaltres a fer la llata i a realçar la economia del poble. Què ha fet tot això? Has vist? Veus? Algo grandet. Però veus? Pedreguer ha sigut un poble industrial, però la gent més jove ignora que Pedreguer hagi tingut un teixit industrial tan important. I els ho hem de dir. Els ho hem de dir i que pensen si hi ha altres eixides a banda de... del turisme, que pensa tota molta gent, que el turisme és l'única eixida. Pedreguer ha sigut un poble industrial i pot tornar a ser-ho i caldria mirar quines possibilitats hi ha. Entrar en la fase productiva, jo crec que això és la màgia, aprofitar que hi ha un sector de mercat que està disposat a pagar per un producte elaborat així, artesanalment, fet així,
i en la qualitat que això suposa. Com a artesania, com a manualitat, com a utilitat, sí, com... Sí, com a manualitat i coses d'això. Com a defensa del medi, com a alternativa al plàstic. I marxes des de casa cosides en tinc també un to. Sí, en tinc almenys 70 cosides. Podries vendre'n? Sí. Això no es farem una paradeta. També, Podem vendre. Ai? Entre les teus i les meues. Que si volen, els mares es poden ensenyar els xiquets. Sí. També. Igual xiquetes que xiquets. Wow. Però ensenyar-los es poden ensenyar. Si volen. És una activitat que pot tindre el seu espai en els centres educatius, a una zona com esta, on ha tingut la importància que ha tingut i que continua deixant un rastre, podríem dir, en la cultura popular. No té per què no tindre un espai. Es pot incorporar tallers, fer tallers per a menuts, per a majors. Trobades, que parlàvem abans també, vull dir, jo penso que es poden fer moltes coses per a... Clar, aquestes activitats conservarien la memòria, clar, és a dir, el saber, la tècnica, clar, aniria transmetent-se. Els Porxens vam fer una trobada el primer any. Aquest enguany han tornat a fer-la i també ha tingut èxit. Van inaugurar un carrer que hem posat al carrer de les Barxeres. Sí. Estan així. Sí. Després de persones milionàries que més milionàries que vosaltres. Això és la riquia.